Allà a la Ciutat Esportiva, quina ocasió que tenia Raúl. Se l'endú l'altre Raúl, el Raúl Martínez del Barça. Continua Raúl, gran acció de Raúl Martínez. Què veu, ha fet Raúl Martínez, busca la passada cap a Moriba. Ha refusat la pilota Ramon, hi haurà córner. Hi haurà córner. La tocada Aitor Caldito, aquest és el nom del dorsal número 6 de l'Igualada. Segon període. Veiem també el segon entrenador de l'Alavide del Barça. Gol! Acaba de marcar el tercer. Acaba de marcar el tercer Aitam Abaida. Aitam Abaida al minut 1 d'aquest segon període, després del córner. Aitam, que acaba de marcar amb una acció de Murri, el 3-0. Aquí està el refús del porter, se li escapa la pilota i Aitam, aquest jugador nascut a Polinyà, ex també de la Fundació Calella, doncs que hi ha dos jugadors que han arribat aquesta temporada d'aquest equip de la Fundació Calella, Aitam Abaida. I ara, atenció, l'oportunitat per l'Igualada, els crits dels aficionats igualadins, doncs que si ens podem despistar un moment ens avisen del perill del seu equip. I dèiem que veiem un dels tècnics del futbol formatiu abans, era Òscar Hernández. El segon entrenador de l'Alavide del Barça, amb Xavi Bravo, fent també una grandíssima campanya. És l'home que en el seu moment va descobrir el Japó, el japonès Takefusa Kubo, en un campus de l'FSB Escola. I va recomanar-lo al